Un dia més parlant d'un nou delicte contra la fauna. Aquest cas a Pals, al Baix Empordà, on els agents rurals han denunciat una persona per la mort de 3 oques de galta blanca. Es tracta d'una espècie protegida a tota Europa i molt excepcional aquí a Catalunya. Una quarta oca, com dèiem ara al sumari, es troba en estat greu però estable i es recupera al Centre de Fauna dels Aiguamolls de l'Empordà. El nostre company Sergio ha fet una reconstrucció de tot el que ha passat. Oques de galta blanca, Branta leucopsis. És freqüent al nord d'Europa. No està en perill d'extinció, però sí és una espècie protegida. Poc freqüents a casa nostra, tot i això, a Pals, a la zona de Rossars de l'Alt Empordà, fa dies que es localitzen exemplars d'aquesta espècie. Dissabte, un ornitòleg, en un control rutinari, sent trets. Acaba d'enxampar un caçador matant 1, 2 i fins a 3 exemplars d'oca de galta blanca. Hi ha una quarta que està ferida. Ignasi, el presumpte autor dels fets estava amagat en aquest amagatall. Efectivament, tant per la seva declaració com per la ubicació del lloc, és lògic que estava aquí i que coincideix perfectament amb la línia on es va efectuar el tret. Agents rurals activen la investigació, localitzen el caçador i li decomisen l'arma. Està prohibit caçar aquestes espècies. I a partir d'aquest moment nosaltres comencem a preparar tota la documentació, la comunicació amb un atestat a la Fiscalia i per altra banda també obrirem la denúncia administrativa amb la relació de tots els fets com s'han produït. Proper pas, traslladar l'exemplar ferit al Centre de Recuperació dels Aiguamolls de l'Empordà. Doncs el nostre company Sergio continua al lloc dels fets i ha pogut parlar amb un testimoni. Sergio, endavant, bona tarda. Bona tarda, estem de fet al Centre de Recuperació dels Aiguamolls de l'Empordà. Estic amb l'Enric, ell és biòleg encarregat en funcions d'aquest centre de recuperació. Bona tarda. Bona tarda. Serem els únics en veure l'estat d'aquesta oca de galta blanca que segueix aquí, ferida, però s'està recuperant. S'està recuperant, ara està en una situació estable, que si tenim sort, mira, us l'ensenyaré, la tenim aquí dintre. Ara la veurem. Ara la veurem, sí. Vale? Avui és una bona senyal és que ha començat a menjar. Això és una senyal que l'animal pot tenir dolor, però es comença a recuperar. Quin és el protocol que s'activa un cop rebeu l'avís des del centre de recuperació? L'avís és quan ja ens porten l'animal, doncs aquí se li fa una revisió veterinària. No? En aquest cas, com era un animal que tenia trets, el primer que es fa és intentar estabilitzar-lo, vale? No remenar-lo gaire, no? Perquè clar, pot tenir ferides delicades. Si et sembla, Enric, baixem la veu perquè s'està recuperant, això és important, no? I entrem dins l'habitació. Entrem on la tenim, vale? Vinga, hem de parlar fluixet. La tenim aquí a la zona d'ull. Vale. Està sota vigilància constant, és aquest exemplar, no? Si el veus, el tenim amb aquesta caixeta més petita perquè com pot tenir alguna ferida a extremitats, doncs primer d'estar en constant control. Avui ha començat a menjar, que és una bona senyal, i a partir d'aquí, si ja va evolucionant bé, ja passaria a una gàbia més grossa, on començaria a fer un procés de rehabilitació. Jo us puc ensenyar... Vosaltres, com a biòlegs, Enric, ens ensenyareu quin és el seguiment que li esteu fent en aquesta oca perquè té perdigons a punts essencials. Ho podem veure en aquesta radiografia. Aquí una radiografia. Si us fixeu, les boletes, aquests puntets... És a dir, tot això són perdigons. Perdigons de plom, que els detecta la radiografia. I ara mateix són uns 4 perdigons i aquest que té al cap, els que són més delicats, no? Perquè estan potser situats a zones vitals, però fins que l'animal es comenci a recuperar una miqueta més, no el manipularem ni veurem què pot passar amb aquests perdigons, no? Perquè a vegades s'encapsulen, no? I no li fan cap efecte danyiu a l'ocell, no? A l'animal. O sigui que ara, diguéssim, hem d'esperar uns dies, comenci a menjar, no? I com evoluciona. Per tant, el pronòstic, vosaltres com a especialistes, ara mateix quin és? Estable? És complicat. Estable, perquè també té algun perdigó posat a alguna articulació, que aquests animals han de volar, i després també s'haurà de veure si podrà volar o no. Us passa normalment que rebeu avisos d'aquest tipus o és excepcional? Tipus d'espècies així tan estranyes és excepcional, però animals caçats il·legalment sí, passa sovint. Gràcies, Enric, per estar avui a l'Altaveu. Seguim aquí fent un seguiment de l'estat d'aquesta oca de galta blanca.
Us heu fixat, el tatuatge que portava l'Enric al cap? Porta unes aus tatuades, vull dir que està clar que és una feina que la sent com molt a dins, igual que l'Evelyn, la nostra biòloga i divulgadora científica. Evelyn, una vegada més, la fauna paga una mica la inconsciència humana, no? Com t'ha deixat el cas? Ara ho anem analitzant tot. Doncs bé, jo que visc a la zona, a més, m'ha tocat molt de prop, són companys que s'han mobilitzat, de fet, volia agrair tota la mobilització que s'ha fet tant del cos dels agents rurals, que òbviament són els que s'han encarregat de fer tota la gestió d'aquesta denúncia i de tramitar-ho tot com els ornitòlegs, que òbviament conec la gran majoria com a Centre de Recuperació de Fauna, que fan una feinada increïble i que si està a les seves mans, home, jo aposto més a que sigui la recuperació el més favorable possible, perquè fan una feina boníssima. I sí que és veritat que hem d'estar ben formats, sobretot quan es fa una activitat com la caça, hem de saber què tenim al punt de mira. O sigui, hi ha el tema de la caceria, sé que és una caixa de Pandora una mica complicada, però sobretot quan es tracta d'espècies que, com bé hem dit, és una espècie que no està en perill d'extinció, però sí que està protegida de forma estricta a nivell europeu. És una espècie migradora, per això l'excepcionalitat que estigui en el nostre territori normalment es queda amb latituds no tan baixes, però clar, que hi hagi tants ornitòlegs, tanta gent gaudint d'uns animals vius i que de cop vingui una persona i es morin. Per tant, quin valor té un animal mort respecte a un animal viu? És que jo crec que això surten ràpid els números. Els animals vius valen molt més que els animals morts. Perquè, Marco, crec que el Sergio ho ha explicat, no? Ell no era un caçador furtiu. No, perquè des dels agents rurals, com deia el Sergio, ens asseguren que era una persona que tenia llicència per caçar, que ho tenia absolutament tot en regla, el que passa que des de la Federació de Caça ho neguen. Diuen que no tenia permís per caçar en aquella zona i que no estava federat, i no només això, Evelyn, sinó que es presentaran com a acusació particular en quan arribi el moment. Que diguin el que vulguin. Perquè és que, a veure, els agents rurals s'han desplaçat allà, li van demanar documentació. En primer lloc, aquesta persona es va espantar molt, com bé dèiem al principi de la notícia, és una persona de 22 anys. Al principi, clar, es va trobar acorralat. Podem dir caçador inexpert, no? Mal informat, diguéssim, o poc informat. Jo crec que un dels deures que has de fer si practiques una activitat com la caça has de saber ben bé de quines espècies tracta. És una espècie no cinegètica. En què ho pot haver confós? No, ell va dir, paraules textuals, segons han comunicat els agents rurals, jo lo que he visto ha sido un pato y he disparado a un pato. Clar, davant d'aquestes declaracions, òbviament és molt complicat. Què has de fer? Doncs, òbviament, l'arma s'ha requisat, avui s'ha entregat a la Guàrdia Civil i ara és això, doncs, la investigació es posa en marxa i, òbviament, a partir d'allò crec que s'informarà millor de quines espècies pot caçar, però la sentència, diguéssim, què acabarà tot això? No ho sabem, perquè es poden haver-hi atenuants, doncs això, per desconeixement, per inexpertesa, no ho sabem encara. Aquí volia anar, a quin delicte s'enfronta? Bé, un delicte contra la fauna, curiosament, quan es fa referència a espècies protegides o que no són cinegètiques, etc., poden anar des dels 6 mesos als 18 mesos de presó. Ja és un delicte penal. El que passa que, com tu ben dius, Evelyn, si ell acredita o explica que això ha estat un accident, que no sabia que era una oca, que se'n pensava que era un ànec, doncs clar. És que hi ha una pregunta, a part del tema psicològic, a l'hora de donar una arma, jo no sé si ja o se'ls demana que sàpiguen i coneguin quines aus estan prohibides i quines no. Clar. A més, la zona on va succeir això era una zona d'una àrea privada de caça. Anem ara amb una altra de les persones que coneix bé els fets, perquè era el lloc on va passar tot, el moment que es va produir, va sentir els trets. És el Sergi. Bona tarda, per atendre'ns a l'altaveu. Hola, bona tarda. Va ser un dels testimonis, no?, de la mort d'aquestes 3 oques. En aquell moment, què vau veure exactament i si teníeu clar que allò era un error o com a mínim una negligència? Errors no tenim clar. El tema és que, com heu dit molt bé, és una espècie rara i era molt atractiu i hem pujat molts ornitòlegs aquests dies a veure les oques. I quan just a l'arribar vam veure uns companys que ens feien els senyals, que ens apropessin, ens vam apropar i de fet gràcies a ells, que havien immobilitzat el cotxe del caçador, ens vam trobar la situació amb les oques mortes, l'oca ferida i una persona que evidentment negava que hagués sigut ella la responsable dels fets. Ho va negar? Totalment, ell deia que estava passejant pel camp, disfrutant de la natura. Ja, això és... Vaja, sí, aquest detall... Això li perd credibilitat. Aquest detall fa potser... Sí, diu la Marta que potser fa perdre la credibilitat. Creieu que va ser intencionat o no? Sí, totalment. Pensa que són animals molt confiats. De fet, són animals que altres països, amb altres mentalitats, se li dona de menjar, són animals molt propers. I el tret, de fet, va morir un animal al costat de l'altre. Se'ls va disparar un tret que no té res d'esportiu, un tret a un animal a curta distància
sense aixecar ni el vol. Per tant, no hi ha ni marge d'error de que m'hi qualsevol espècie. És diferent. I de fet no va ni recollir els cadàvers, i va continuar caminant. Va ser que al detectar-se empaitat per gent, per exemple, va amagar la roba, va amagar la gorra, va amagar l'arma, i fins i tot hi havia fotos i seguia negant que fos la persona que estava sortint a les fotografies. Llavors, a partir d'aquí es va activar Sergi Rural i es va activar tot el protocol. Molt bé, doncs per sort estàveu per allà a la zona per poder denunciar-ho, no? Gràcies, Sergi, per aclarir-ho aquí a l'altaveu. Moltes gràcies. Sí, crec que queda força clar i és una mica esgarrifós, fins i tot aquesta explicació dels fets. Darrerament, els animals han estat protagonistes aquí a l'altaveu. Sense anar més lluny, divendres passat us vam explicar el cas de la Lila, del lloro que va perdre's a Sant Joan d'Espí, mentre parlàvem en directe